Hola i benvinguts. En aquest vídeo examinarem les possibilitats que ens ofereix el qualificador de les plataformes Moodle. Utilitzarem el curs Moodle Exemple, que ja hem utilitzat en altres vídeos, i per tenir una miqueta de joc s'han afegit 3 tasques, com ho podem veure, per tal de poder modificar-les, editar-les o fins i tot canviar les seves qualificacions. Anem a veure el qualificador del Moodle. Si despleguem el menú de l'esquerra, només haurem de seleccionar qualificacions. Això és el qualificador del Moodle. Veureu que hi ha un menú en la part superior de visualització, categories d'elements, escales, lletres, importa i exporta, i a la part inferior un submenú de cadascuna d'aquestes seccions. En la primera, que estem en visualització i informe qualificador, el que podem veure són tots els nostres alumnats, tant el meu company José García Gea com jo estem com a alumnes d'aquest curs i un alumne exemple de la plataforma i aquestes tasques exemple que tenim aquí. Si tinguéssim nota, veuríem la seva qualificació aquí i podem fer filtratges per nom i pel cognom, per localitzar un alumne en concret. Per exemple, si jo poso només la G, només apareixeria jo. I podem jugar amb tots aquests filtres de forma automàtica. Dintre de cada curs, com podeu veure, el curs Moodle Exemple, podem seleccionar si volem veure el que seria el total del curs. Amb aquest desplegable que hi ha aquí, només volem agregats i llavors només ens sortiria la nota final. Podem tornar-li a desplegar, veiem només les tasques i així successivament. En aquest cas, deixem que es vegin els agregats, que està configurat com a la nota final del curs. Una vegada tenim això present, des d'aquesta mateixa pestanya, visualització, informe qualificador, nosaltres podem modificar les notes. Per exemple, activem l'edició, molt important, i com podeu veure s'ha habilitat aquest requadre per tal de donar una qualificació a aquests alumnes de cadascuna de les tasques. Per exemple, jo aquí li dic que és un 50, aquí li dic que és un 25 i aquí li dic que és un 100%. Cadascuna d'aquestes tasques està configurat perquè es puntuï de 0 a 100. Una vegada jo faig els càlculs, ell mateix em fa el sumatori, perquè és la configuració que té aquesta nota agregada aquí al final i m'ho fa de forma automàtica. Com podeu veure, és com un full de càlcul on et va calculant i et va realitzant les fórmules que tu li determines. Si jo, per exemple, al meu company José li poso un 25, un 25 i un 25, de sols canvis i em farà el sumatori correctament. Vist això, nosaltres podem canviar com funcionen aquestes notes totals, podem canviar l'ordre, podem fer mitjanes, podem fer sumes naturals, mitjanes ponderades i tot el que nosaltres vulguem. Però el més important i una de les coses més potents que té Moodle és que aquesta visió de totes les notes només la tindrem nosaltres, els alumnes, els professors. El nostre alumnat, mitjançant aquesta mateixa secció de qualificacions, només veuran el seu informe d'usuari. Si accedim a informe d'usuari, fixeu-vos que si jo vaig i selecciono el meu company José, per exemple, ell veurà les seves qualificacions que hi ha aquí, que jo li he posat la qualificació de 25 punts sobre 100. I això ho veurà sempre en temps real, sempre que es publiquin i s'afegeixin noves qualificacions. Per tant, estem sent garants de la Llei Orgànica de Protecció de Dades i que cada alumne tingui la seva qualificació i, el que és més important, la seva retroacció dintre del que serien les qualificacions. Quan accedim aquí a informe d'usuari, com podeu veure, apareixen molts elements, que és la ponderació calculada, la qualificació, que és la nota que jo en aquest cas li he posat, la gamma, el percentatge, la retroacció i la contribució total del curs. Moltes vegades és poc recomanable que tots aquests paràmetres que per defecte
té configurat el qualificador del Moodle es visualitzi a nivell d'usuaris. Normalment amb una ponderació i la qualificació, el total és suficient. Tot el que és gamma, percentatge, retracció, contribució del curs no és necessari. Llavors, això nosaltres ho podem modificar i eliminar d'aquesta visualització. Anem a fer-ho. L'únic que hem de fer és anar a categories i elements, la segona secció, i veure que tenim la configuració del llibre de qualificacions, paràmetres de les qualificacions del curs i preferències de l'informe de qualificador. Si anem a paràmetres de qualificacions del curs i ho expandim tot, veurem que aquí ja podem modificar molts aspectes. Sempre recomano llegir aquests ítems. També tenim l'interrogant per tal de que saber què fa aquest paràmetre i modificar allò que nosaltres vulguem eliminar. En aquest cas, fixeu-vos, en l'informe d'usuari podem mostrar el percentatge. En aquest cas, està posat que es mostri. Doncs li diem oculta. Mostrar les qualificacions, sí. Mostrar la retracció, sí. Mostrar les ponderacions, li diem que sí. Mostra la mitjana, no. Mostra les qualificacions, no. Mostra la contribució al curs, li diem que oculta. Mostra els intervals, li diem que oculta. Podem modificar les xifres decimals que volem que es mostri. Mostra els elements ocults, li diem que sí o no, això ja depèn del que nosaltres escollim i deixem els canvis. Sempre hem de deixar els canvis. Fixeu-vos com ha canviat ponderació calculada, qualificació i retracció. Si jo ara mateix selecciono una altra vegada el meu company José, fixeu-vos que ja ha quedat molt més net, que ja no apareix ni la gamma ni tot plegat i per tant el qualificador no només és una eina bona per nosaltres sinó també pel nostre alumnat. Una vegada que hem vist això de com deixar una miqueta més net aquells paràmetres que m'interessen, anem una altra vegada a categories i elements i veiem el que podem fer aquí. L'organització del qualificador del Moodle es fa per categories. Una categoria seria aquesta que veieu aquí, que és la que tot curs té, que és la per defecte, curs Moodle exemple. I fixeu-vos que dintre d'aquest curs Moodle exemple existeixen aquestes 3 tasques que formen part d'aquesta nota final del curs. Com cada tasca val 100 punts i està configurat com un sumatori, la nota final del curs és del 100%. Això es pot modificar. Sempre que nosaltres vulguem, ho podem modificar. Com podem modificar aquests paràmetres d'aquestes categories? Si seleccionem edita i posteriorment edita paràmetres, ho expandim tot i fixeu-vos que jo li puc canviar el nom de la categoria i posar-li, per exemple, nota final de curs. I en comptes que sigui una nota, una suma de qualificacions, li diré que passarà a ser la mitjana de les qualificacions i que la qualificació màxima o mínima la puc modificar. Hi ha més opcions, d'acord? D'excloure qualificacions buides, ometre les qualificacions més baixes i aquí també. I aquesta és interessant, d'acord? Perquè tenim la qualificació màxima, en aquest cas és de 0 a 100, la qualificació mínima i la qualificació per aprovar. Si modifiquem aquest paràmetre de qualificació per aprovar i, per exemple, posem un 50 per aprovar, el mateix Moodle ens donarà colors, d'acord? Format condicional, per sota d'aquesta qualificació en vermell, per sobre en verd. Podem fer altres opcions, com per exemple reduir el número de decimals, el que nosaltres vulguem, i deixem els canvis. Fixeu-vos que ja ha canviat. Ha sortit total del curs, que és el que li he posat, és una mitjana de les qualificacions, m'ha canviat la icona matemàtica i ja no són 300, és sobre 100.
Anem a veure si aquests canvis i com funciona. Una altra vegada, visualització. Anem a informe d'usuari i tornem a escollir, en aquest cas, el José García. El José García té aquesta qualificació, d'acord? 25-25, per tant, la mitjana és d'un 25. L'alumne número 2, exemple, té un 58 i jo, si no recordo malament, no m'he posat nota. Si anem a visualització, desactivem l'edició i com podeu veure, aquests colors d'aquí. Això significa que són notes que jo directament he canviat en el qualificador. Això és el que us he comentat abans. Si està per sobre del 50% surt en verd, si està per sota del 50% està en vermell. Anem a fer una prova, que sigui correcte això. Per exemple, poso aquí que sí, he tret un 100, aquí un 50 i aquí un 10. Deixem els canvis. He tret una mitjana del 53 i quan desactivi una altra vegada edició, fixeu-vos que està en vermell, que està en verd. Això significa que he aprovat el curs. Si torno a activar l'edició i aquest 100% el redueixo a un 40 i desactivo l'edició, molt important, fixeu-vos, en vermell. D'acord? Com podeu veure, el mateix qualificador de Moodle em dona l'oportunitat visual de veure aquestes opcions de què, si està aprovada o no una tasca, si està superada o no una tasca, i això no només és aplicable al total del curs, sinó també a la resta de tasques. D'aquesta manera tinc un format condicional en totes les tasques i en tot el meu qualificador. Continuem una miqueta i anem a treballar i veure les possibilitats que tenim. Si anem a categories i elements, com ja he dit, tenim una categoria per defecte, però això no ens impedeix generar noves categories dintre del meu curs. Només haurem d'escollir afegeixo una categoria, per exemple, li posem exemple categoria nova i escollim el que sigui, mitjana, ponderada, el que nosaltres creiem que és la més adient. En aquest cas, escollirem mitjana ponderada de les qualificacions perquè veiem un exemple diferent. Fixeu-vos que si jo li dic a mostra més, em torna a sortir la qualificació per aprovar. Torno a posar un 50% perquè veiem com funciona. Podem canviar-li el nom de la categoria total, si no, se'ns posarà aquest nom per defecte. Deixem els canvis. I aquí la tenim, exemple de categoria, una nova carpeta i total de l'exemple de la categoria, que és una mitjana ponderada. Molt bé, doncs ara anem a moure elements dintre d'aquesta nova categoria. Com podeu veure, aquestes tasques corresponen directament a unes tasques que hi ha en Moodle, però jo les puc moure dintre del meu qualificador segons les meves necessitats. Ho podem fer d'una en una, seleccionant aquesta icona, o en aquest cas jo seleccionaré dues tasques, la 2 i la 3, i seleccionant moure-les, les ficaré dintre de la categoria nova. Ja ho tenim aquí. Per tant, fem un resum. Què hem fet? La nota final del curs es basa en una nota ponderada de totes les tasques que hi ha. En aquest cas tenim una tasca que serà del 100%, l'hem deixat aquí, i ara tenim una agrupació que és exemple de categoria nova, que tota aquesta categoria val un 100% i està formada per aquestes dues tasques. Com podeu veure, aquest exemple de categoria nova he configurat que sigui ponderada i puc dir, per exemple, que aquesta valdrà 3 vegades més que aquesta. Això ho podeu utilitzar un tant per 1 o podeu fer aquesta proporció. El Moodle ho farà correctament. És el mateix fer això que posar 0,75 i 0,25. Ell fa la correspondència correcta. Ara farem unes proves perquè ho veieu, però ho deixem de forma de tant per 1 perquè quedi clar.
Llavors farà la mitjana d'aquesta tasca més la mitjana d'aquesta, que serà ponderada d'aquestes dues. Sembla una miqueta enrevessat i costa una miqueta, però surt a compte treballar en el qualificador del Moodle. Deixem els canvis. Ja ho tenim aquí. Vale? Nosaltres podem deixar i modificar les coses i ara tornem a visualització, informe del qualificador i ara, com podeu veure, tenim exemple tasca 1, tenim una nova categoria, vale? Que és exemple categoria nova, on tenim el total de la categoria i finalment tindrem el total del curs, com podeu veure. Anem a jugar una miqueta per veure si ho hem fet correctament. I això també ho aconsello quan es comença a treballar amb el qualificador del Moodle. Hem posat que la tasca 2 valia un 0,75 i que la tasca 3 valia un 25%. Per tant, si faig aquesta combinació, això significa que aquí hi hauria d'haver, en l'exemple de categoria, uns 75 punts. Si fem l'invers, és a dir, que li donem un 0 i un 100, aquí hauria d'haver 25 punts. Anem a comprovar i com podeu veure ho fa bé, és a dir, cada tasca té la seva correspondència i la seva ponderació correcta. A partir d'aquí ja sabem que això funciona bé, que això fa la ponderació correcta i si, com podeu veure, són un 62,50%. Si jo aplico aquí 75 punts i deixo els canvis, surt perfecte. És a dir, la mitjana de 75 punts amb la mitjana de 75 punts dona 75. Com podeu veure, podem configurar el Moodle a voluntat, tot el que nosaltres vulguem. Això amb les tasques per defecte, però és que encara hi ha més. Nosaltres podem afegir un element de qualificació, el que nosaltres vulguem. Un element de qualificació no deixa de ser un ítem, el que nosaltres, amb el nom que nosaltres vulguem, i que li podem aplicar. Qualificació per aprovar, qualificació mínima, tipus de qualificació, valor, escala o text. És a dir, podem fins i tot posar comentaris dintre del que seria el nostre qualificador. Ho suposo perquè ho veiem i poso item text i fins i tot em diu en quina categoria vull que es deixi. Doncs aquí ho tindríem, aquest nou item text. Anem una altra vegada a visualització, informe qualificador i aquí tindríem l'ítem text. Vale? Si activem l'edició, que ja la tenim activada, nosaltres podem venir aquí i modificar aquesta retroacció. Com podeu veure, és l'usuari 1, és l'element item text i ens serveix per posar qualsevol informació que jo vulgui afegir a l'alumne. En aquest cas poso informació, deixo els canvis i si anem aquí, sempre ho tindrem aquí. Anem a veure-ho des d'una altra perspectiva, visualització en comptes de l'informe de qualificador, que seria més des de la versió professor, sinó des de com ho veuríem els alumnes, informe d'usuari. Com podeu veure, el meu usuari d'alumne té aquestes notes, ho veig perfectament, aquí no tinc res. Anem a veure l'alumne 2, on podem veure la retracció que jo he posat. Al ser un ítem de text, tinc la informació aquí posada. Si qualsevol d'aquestes tasques hi hagués una retracció, sortiria també la retracció d'aquestes tasques dintre de l'informe qualificador. Que volem revisar tots els alumnes a la vegada? Doncs posem tots els alumnes i anem alumne per alumne. Alumne 2, que seria aquest, el meu company formador, el José García Gea, que està aquí, i jo mateix, que estic com a alumne, i tindria aquestes notes. Aquesta visió és més per professor. Com podeu veure, i espero que veieu, l'informe de qualificador ens dona moltíssima informació. Si no us veieu
amb la capacitat de començar a treballar, encara que jo us animo moltíssim a que comenceu a treballar amb el qualificador de Moodle, si és la vostra plataforma que utilitzeu per donar les classes. No passa res. És a dir, vosaltres podeu tenir totes aquestes tasques, aquí, tots els ítems que vosaltres necessiteu, i hi ha una opció que és dintre del primer menú, que és exporta. Si nosaltres li donem exporta, podrem seleccionar quin tipus de fitxer vull, en aquest cas OpenOffice, fitxer de text, jo seleccionaré full d'Excel, quins participants vull, seleccionaré a tots i fixeu-vos, puc escollir quins ítems vull que s'incloguin en aquesta exportació. Ho puc seleccionar tot o seleccionar tot, com vulguem. I fins i tot hi ha més opcions d'exportació, la retroacció, el percentatge, el que nosaltres vulguem. Vale? Llavors, si li donem a baixar i accedim al fitxer que ens ha generat, tinc tota la informació que m'apareix en el mateix qualificador de Moodle, però en format full de càlcul. Òbviament, les columnes no estaven ben desplegades, però si les despleguéssim totes, perquè ocupin el seu espai, veieu, tenim exemple tasca 1, exemple tasca 2, exemple tasca 3, d'acord? I així total del curs, total de la categoria. Hem de vigilar perquè aquí no mostra, no saps d'on surt el total exemple categoria real, categoria nova, perquè no surt l'agrupació de forma correcta. I aquí tenim totes les qualificacions del que seria el qualificador de Moodle. Si despleguem totes les columnes perquè es visualitzi correctament, anem cap aquí, seleccionem totes les columnes, fem un desplegament, podem veure que tenim el nom i els cognoms, més informació, i després totes aquestes tasques. Hem de vigilar perquè no surten les agrupacions, d'acord? No surten les agrupacions del que seria aquesta categoria. No sabem si no sabem l'estructura, la podem pifiar una miqueta, no? És a dir, no hi ha fórmules associades, només hi ha valors. Però podem treballar amb aquestes qualificacions i fer les fórmules que nosaltres necessitem dintre del que seria els fulls de càlcul. Com he dit, el qualificador és una eina molt potent que no només permet visualitzar la informació, sinó també endreçar-la mitjançant categories i elements. Com podeu veure, podem fer mitjanes ponderades, sumes, la qualificació més alta, la qualificació més baixa, podem generar noves categories, podem generar ítems, podem fer moltíssimes opcions. I per últim, podem generar escales. Què és una escala? Una escala és una qualificació que ve determinada per diferents valors que en comptes de ser numèrics poden ser tipus llistat. Per exemple, anem a fer una escala nova, que és molt senzillet, és a dir, accedim a la secció escales, tenim unes quantes per defectes que ens ve pel sistema i podem afegir una escala nova. Posem una que sigui tasca completada i que es digui així. I llavors l'escala, com funciona des dels números negatius fins als positius separats per comes. És molt senzill d'utilitzar. I aquesta l'utilitzarem per dir tasca completada, tasca no completada i tasca completada. És a dir, dos valors.
podem afegir una descripció, si volguéssim, i li donem a deixar els canvis. Tan senzill com això. Fixeu-vos que això és de tot o res, és a dir, de tot malament o tot correcte. Anem a veure com fa. Ara el que volem és aplicar-la a alguna d'aquestes tasques. És molt important que si hi ha notes posades, aquesta conversió pot donar problemes. Llavors, anem a activar l'edició i anem a suprimir els valors que nosaltres havíem posat aquí. Deixem els canvis, es quedarà en 8, desactivem l'edició i es queden com que no hi ha tasques, que no hi ha valors. Llavors, anem a exemplar tasca 1, accedim a la rodeta, editar paràmetres, anem a la secció de qualificació i en comptes de puntuació seleccionarem escala. Llavors aquí em surten totes les escales que hi ha en el sistema i he de seleccionar la que jo he posat tasca completada. Fixeu-vos que també em surt la qualificació per aprovar. Aquesta qualificació fa referència a quants ítems hi ha en aquesta escala. Només hi ha 2, d'acord? Tasca no completada o tasca completada. Diguem que la qualificació per aprovar, per tant, és la segona opció. La categoria la deixem. Aquí serien les categories que tenim creades en el qualificador, la deixem sense categoria i deixem els canvis. Ja hem canviat aquesta puntuació del que seria la tasca número 1. Anem una altra vegada al qualificador i anem a veure com funciona aquesta escala. Fixeu-vos que si jo activo una altra vegada l'edició per modificar, ja no em surt l'opció de posar una xifra, sinó que em surt l'opció de posar tasca no completada i tasca completada. Això és de tot o res i farà bé o hauria de fer correctament la ponderació. Seguim amb el mateix exemple. Llavors, si la tasca és completada i això és un 100% i això és un 100%, això haurà de ser obligatòriament la nota final, d'un 100%. Si la tasca no completada, això tampoc i això tampoc, la nota final ha de ser d'un 0. Provem-ho. Ho he posat al revés, correcte? Sí, és a dir, tasca completada, tasca no completada. És a dir, aquí hauria de ser total del curs un 0 i aquí un 100%. Desactivem els canvis. Ai, que m'he oblidat. Hem de deixar els canvis i per últim desactivem. Anem a veure si ho fa bé. Fixeu-vos que em surt també per colors, tasca completada, tasca no completada, 0, 0, 0, correcte, 100, 100, 100, total del curs, un 100. És a dir, m'està agafant el 100% del valor que hi ha aquí. Anem a veure què passaria si aquí posés tasca no completada. Activem edició, venim aquí i posem tasca no completada. Com això té una possibilitat de 0 o 100% i és tasca no completada, això seria un 0%. Amb la mitjana d'un 100%, aquí el total del curs hauria de ser un 50%. Comprovem-ho. Desactivem edició i si no em deixa malament, fixeu-vos que ho fa perfectament. D'acord? És a dir, un 100%, tasca no completada, per tant, tens una puntuació del 50%. A partir d'aquí, de la utilització de les escales, de les utilitzacions de les categories i de l'organització que nosaltres vulguem, el qualificador esdevé una eina superpotent per tal de mantenir un registre de totes les dades, de totes les nostres qualificacions, de totes les tasques que nosaltres vulguem, siguin digitals o no, i tenir, per tant, un càlcul de les notes de forma automatitzat, reservant la intimitat de cadascun dels alumnes, perquè només ells podran veure les retraccions i les seves qualificacions, i per nosaltres serà molt més còmode per fer el seguiment del nostre alumnat.
Hi ha més opcions dintre del qualificador, com per exemple està l'historial de qualificacions, que podem veure doncs, quins elements s'han modificat, puc seleccionar usuaris dels que hi ha, també tinc informe de resultats, on podem veure les qualificacions, un informe resum, on podem veure totes les qualificacions de tot el curs de la plataforma o dels participants, en aquest cas. Si jo selecciono alumne 2, doncs veuré on està, vale? I quina qualificació té d'aquest curs. També tinc una vista d'informe únic, on jo puc fer diferents coses i diferents filtratges, i per últim l'informe d'usuari, on puc veure els meus alumnes o l'alumne en concret per saber què s'està fent bé o que està funcionant bé aquesta puntuació ponderada, en aquest cas correcta, de les diferents tasques. El qualificador requereix temps, una miqueta de dedicació, prova i error, però és molt gratificant al final quan tens un curs en Moodle funcionant amb unes qualificacions automatitzades que funcionen molt bé i que l'alumnat té les seves qualificacions amb les seves retroaccions d'una forma ràpida i sobretot disponible a les 24 hores del dia. Això és tot. Fins la propera.